Bona nit a tothom. Avui tornem a tenir un recordatori pel Julian Assange, que, si no m'equivoco, d'aquí un mes es decidirà si l'extraditen als Estats Units. Llegirem un article de l'Albano Dante Fachin, que ha publicat aquesta setmana en El Món, parlant sobre el seu cas. Diu: abans de llegir aquest article, estimat lector, et demano que facis una cosa. Ves a Google i posa Video Collateral Murder. Mira els assassinats que surten i després continua amb l'article. El proper 24 de febrer comença a Londres el procés d'extradició d'Assange cap als Estats Units, on se'l vol jutjar per càrrecs que podrien suposar la cadena perpètua per ell. El seu delicte és, entre d'altres d'aquesta mena, haver exposat davant milions de persones els crims amagats a la foscor de la guerra d'Iraq. L'any 2003, George Bush, Tony Blair i Josep Maria Aznar es feien la vomitiva foto de les Açores, mentre mentien al món sobre l'existència d'armes de destrucció massiva a l'Iraq. L'excusa cobria les portes a una guerra que va produir centenars de milers de morts. Malgrat que milions de persones van sortir als carrers arreu del món, malgrat els avisos de l'existència d'armes de destrucció massiva, malgrat l'evidència que estàvem davant d'una guerra de rapinya, mort i destrucció per diners, el trio de les Açores va atacar. Avui, tot i que s'ha confirmat de manera inapel·lable l'existència d'armes de destrucció massiva, tot i que des del Parlament britànic fins als serveis d'intel·ligència de diversos països s'ha confirmat que tot plegat va ser una farsa, Bush, Blair i Aznar estan a casa sense ser jutjats per les seves mentides i per les morts que aquestes mentides van causar. Mentrestant, però, Julian Assange, que va ensenyar al món la depravació d'aquesta guerra, fa anys que és perseguit i tancat, a punt de veure confirmat el més fosc de segle, passar la resta de la seva vida entre les reixes. Està en joc la vida d'Assange, però està en joc la vida de tothom. Malgrat el periodisme i la societat organitzada, els criminals de les Açores van fer esclatar una guerra homicida. Ara persegueixen Assange perquè no volen ni periodisme ni societat organitzada. Que Assange caigui obre les portes a més guerres, més homicides i més impunitat pels mercaders de la mort com Bush, Blair i Aznar. No ens podem quedar de braços plegats. No oblidem Assange. Passeu, sisplau, per Assange i per tots nosaltres. Moltes gràcies. Bueno, avui donem l'acte per acabat. Ens trobarem divendres que ve. Qui ve divendres que ve? Juego de Tonos. Juego de Tonos, que ja els coneixem, ja han vingut altres vegades, molt animats. Després vindrà Yellow Ribbon, que és un cor que ja ha vingut una altra vegada també. I la propera setmana també Yellow Ribbon, que és un cor, que no me'n recordo qui són. De Calella, de Pineda... Se m'ha oblidat, abans que té a veure amb això de l'Assange. El dia 24, que és dilluns, a 7:45 de Barcelona, a la plaça del Rei, em sembla que hi ha una concentració per demanar el seu alliberament. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies a tothom.